una rosella per a tu, fada dels silencis. Espere, desesperadament, la calma dels teus besos. He comprès que el temps no cura les misèries. Que sóc teu i em sé teu, sense remei. Lluna clara, dolça aurora, melodia infinita. Emmudir. De vegades tinc por d'emmudir i restar presoner de silencis obtusos.